Ara mateix en l'auditori del Festival de Cinema de Sitges s'està projectant Segon Origen i l'estan veient un munt de joves i de gent que la valoraran quan surtin. Tenim en Carles Porta aquí al costat, co-guionista d'aquesta pel·lícula, director. Nervis, no, Carles? Molts nervis. Uf, m'he acollonit. T'has acollonit per què? Si superem aquesta prova, aquesta pel·lícula serà invencible. No hi ha crític, no? Més dur que aquest. Uf, quina por que m'han fet. T'han fet por? No, a veure... T'ha fet por veure l'acumulació de testosterona, vols dir? Això sí. Això és el que t'ha fet por. Però no, és que els he vist tremendament exigents. Escolta, aquest era un repte, Carles, perquè tu com a director de la pel·lícula, aquest projecte va començar fa un munt d'anys, perquè realment... 8 anys. 8 anys fa que va començar el projecte de Segon Origen. Bigas Luna tenia la idea de fer una pel·lícula en 3D. Bueno, quan a mi em truquen a les 9 del matí i em diuen s'ha mort lo Bigas Luna, bueno, que em va trucar la Celia i diu Bigas ha muerto, hòstia, em va caure el món al cap. Primer per l'amic que perdeies, però després perquè el projecte podia morir immediatament també. I vaig prendre la decisió en instants, perquè jo portava 3 anys treballant amb ell colze a colze. Possiblement no s'hagués estrenat, o sigui, no s'hagués fet, perquè ja anys, molts anys abans, en Bigas Luna ja va estar en contacte amb el pare per fer aquesta pel·lícula. I no es va poder fer, no es va poder fer perquè el pare exigia veure el guió, supervisar el guió, i volia punts, comes i punts i comes. A mi amb els punts i comes no hauria discutit gaire, perquè també sóc molt literari des d'aquest punt de vista. Ara, no tinc ni idea, òbviament, de què hauria dit Pedrolo, però jo em quedo enormement amb la teva opinió. Qui ens ha venut els drets ets tu. I el que ens deies fa una estona que em deies que m'ha fet molt feliç. Diu, és que segons com hagués sortit no hauria pensat mai en donar cap altra adaptació dels llibres de Pedrolo. Aquest moment que viurem ara... Carles, una foto. Carles, una fotografia del moment. Figueres, avui no et banyaràs a la piscina, perquè no fa dia. Figueres, avui no et banyaràs a cap piscina. Ha portat el traje de bany, no ho pot creure. Quan jo vaig començar a venir a aquest hotel i a aquest festival, l'Olivera era més petita que jo. Diguem ja, ja superat. Tens la sensació que... les edicions del Festival de Cinema t'acompanyen. Cada vegada sóc més l'increïble home menguant.